És el pal més important de la bossa? Es fa servir a cada forat. Un 70% de tots els tirs que farem els farem amb el pad. Per tant, podem dir que sí, és molt important. Aquest és el meu pad. Té 2 anys. La funda està una mica desgastada, però segueix protegint perfectament. La varilla cromada està com el primer dia. I el grip, tot i que podria ser millor, és de bona qualitat i té un tacte agradable a les mans. Sota el pal hi ha detalls, com el nom del pad i insercions d'un altre material. I la cara del pad està gravada en un patró bastant maco i segueix perfecte. La forma que té va molt bé per agafar la bola. És un pad de varilla centrada. No és molt comú. Però a mi em funciona. En general, m'ha anat molt bé. I la relació qualitat-preu és fantàstica. De fet, va ser el motiu principal pel qual me'l vaig comprar. Si ens fixem en els jugadors i jugadores del PGA Tour fan servir pads increïbles, com per exemple l'Spider de TaylorMade, un dels pals més utilitzats pels professionals. Aquests pads tenen el millor aval de tots. Victòries de prestigi al PGA Tour. És necessari gastar-nos 400 euros per patejar bé? Definitivament. Fer servir el mateix pad que els campions és un boom de confiança. Si vols un pad en el que poder confiar, fet amb materials de qualitat, amb atenció als detalls, perfectament acabat, fet a mida, fins i tot. Clar, això té un preu. Ara bé, fins a quin punt afecta el preu a la performance? Soc capaç de jugar bé amb un pad de minigolf? He buscat a Amazon el pad més cutre que he trobat i m'he trobat això, mireu. Legi, pàter de golf clàssico, cabeza bidireccional, 30 euros, pinta bé. I els detalls del pal encara pinten millor. De totes les bogeries que diuen aquí, la que més m'agrada és la de más ligero, más flexible, más loft, velocidad de cabeza del palo más rápida. Però què? I aquí un fotomuntatge molt bonic on ens asseguren que la pintura no cau, tot i que alguns dels comentaris no opinen exactament el mateix. I quan pensava que no podia anar pitjor, he vist les imatges. La bola sobre el tee, la posició de finish amb un pal que no s'aixeca del terra, una sortida del tee per sobre del llac? Per què no? És l'anunci més cutre que he vist mai. Sabeu què? M'han convençut. El pal ha arribat en bon estat. Per sort, la pintura està bé, però no inclou cap funda, així que no sé quant de temps aguantarà bé. Potser és pel color, però m'agrada. No sé de quin material està feta la varilla, però és rígida i sembla recoberta de plàstic. El grip és molt prim, se'm fa una mica incòmode perquè tinc les mans grans, però almenys té bastanta adherència, potser perquè és nou. Darrere la bola, el pal queda molt bé. De fet, m'agrada, la forma clàssica. Sona prou bé. I sembla que no va malament. Tiraré 5 boles amb cada pad a veure amb quin n'emboco més. Som-hi! He tirat primer amb el meu i tot i així no l'ha pogut superar. A veure, és normal. Em dóna bones sensacions, Sento que puc apuntar bé i que el podria arribar a jugar. On realment ha de funcionar és el camp, així que me'n vaig a fer 18 forats al Mas Gorumbau i enregistraré tots els pads.
Hem començat molt bé. Hem començat molt bé amb Birdie, dos sota par, però després el tema s'ha complicat i... però no sé com acabaré. Veurem. No, en veritat no crec que sigui problema del pat, realment. El resultat d'avui. Que només de les sortides, de mals approachos... Un bugui ha set de mal approach, ara aquest bugui ha set de mal approach també. Bueno. Al final no he fet mal resultat. He fet verdis, he salvat bastants parts gràcies al pad. No és un test científic, però ha estat un repte divertit. Afecta el preu a la performance? Tinc els meus dubtes. Jo crec que agafis el pad que agafis, si l'entrenes el pots arribar a dominar a la perfecció. I fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, deixa un like, un comentari, i si encara no t'has subscrit, ara és el moment. Fins a la propera.